Nosaltres el que hem volgut, en definitiva, doncs, és que aquest pacte d'estat incloés totes les sensibilitats i pogués representar el conjunt de la ciutadania. No? I crec doncs, que no ho hem aconseguit al 100%, perquè és veritat doncs, que hi ha dos grups parlamentaris que no s'hi han volgut sumar, però jo crec que no treu absolutament cap tipus de representativitat ni de legitimitat. Com li deia, doncs, la qüestió dels serveis financers és la que està en un estat més embrionari. De moment nosaltres tenim la primera proposta per escrit que ens va fer la Comissió Europea. Nosaltres ja hem fet un retorn i hem assenyalat els 5 o 6 punts que per nosaltres han de ser objecte doncs, de negociació i de transacció. No? És a dir, no hem de perdre l'optimisme en el sentit doncs, que aquest feedback que se'ns va traslladar és positiu en el sentit de que hi ha determinats aspectes que evidentment ells ja des de l'inici han reconegut doncs, que poden ser objecte de negociació i de transacció. Veiem que la solució immigratòria i relativa a la lliure circulació de persones s'està resolent d'una manera satisfactòria a criteri nostre. És a dir, el que hem dit sempre, no? Poder mantenir el control de la nostra política migratòria. Recordin que ja repetíem, no aquestes eleccions, les passades eleccions, en la campanya electoral, que aquesta era una línia vermella. I crec que podem començar a dir que podrem mantenir el control de la nostra política migratòria.